Anem a preparar un estic tartar. Presentarem els ingredients. Carn de vedella, ben picada. Si pot ser amb punta de filet, que és molt més tendre, millor. Els ingredients per fer la salsa: cogombret, rovell d'ou i clara, julivert, anxova, ceba i tàperes picades. Després afegirem una punta de mostassa, oli d'oliva, dos copets de salsa Perrins, salsa Tabasco, pebre, sal, unes gotes de brandy i unes gotes de suc de llimona. Una vegada estigui feta la salsa, incorporarem la carn, farem una barreja i tot això ho farem amb un bol de vidre sobre un altre, com si fos el bany maria, però en aquest cas amb gel a sota, perquè farem una salsa on afegirem un rovell d'ou. I ha de ser una salsa que estigui freda, si no normalment es talla. La carn nosaltres la tenim picada, però si no tinguéssim picadora o no hem comprat aquest dia carn picada i en tenim carn per poder picar, la piquem nosaltres amb una fusta i amb un ganivet, molt poc a poc, però que quedi molt primet i ben picadeta. L'ideal per fer el tartar, que quedi molt melós i que quedi tendre, hauria de ser punta de filet. Tampoc té el preu del filet i és una carn molt tendra i que queda molt bé. Com que és un plat que queda pràcticament cru, l'únic que fem és marinem amb unes gotetes de llimona perquè quedi una miqueta cuit, l'ideal és que es faci i es mengi, es faci al moment. Sobretot el tema de la carn ha de ser picada, elaborat el plat i menjar-ho. Per començar, una miqueta de sal i trinxarem una miqueta d'anxova i unes gotes d'oli. El que farem amb l'anxova serà trinxar-la molt perquè quedi com un puré, perquè no ens trobem l'anxova, sinó que l'anxova mataria el gust de la resta d'ingredients. Posarem una punta de mostassa, dos gotetes de salsa Perrins, 4 o 5 gotes de tabasco. A mi m'agrada que el tartar sigui alegre, de pebre, de sal, perquè tingui molt de gust, perquè si no quedarà, al ser carn crua, quedarà soso. Una miqueta de pebre, una miqueta de sal, i ara lligarem primer això una miqueta, amb una miqueta d'oli. Posarem unes gotes de brandy. Compte que no caigui molt, perquè si no, l'haurem de treure. I ara afegim unes gotes de llimona. Ara que tenim tots els ingredients, afegirem el rovell d'ou i començarem a lligar la salsa amb una miqueta d'oli. La salsa ens ha de quedar una miqueta espessa, perquè si queda molt líquida, filtrarà amb la carn i quedarà lleig. Afegim la carn i no barregem encara amb la salsa perquè tenim que salpebrar i ens interessa que li entri sal i pebre per tot arreu abans de barrejar. La salsa ha de repartir molt bé i encara que sembli que és molt, no ho serà perquè si no queda molt soso el plat. Nosaltres quan elaborem la salsa sempre podríem reservar una miqueta de salsa en fred per poder acompanyar una miqueta la carn. I ara començarem la picada. Com que anxova ja l'hem posat al principi, no l'hi posem ara. Afegim un parell de cullerades de ceba, les tàperes, el cogombre amb vinagre, un parell de cullerades de clara d'ou i rovell. I per últim, el julivert picat. Hi ha un truquillo per al rovell i la clara, que és que si el tartar s'ha quedat sense salsa i hi havia més carn que salsa, afegim més clara que rovell, perquè és més suau. I si al contrari ens hem passat de líquid i hi ha poca carn, afegim més rovell, que absorbeix el líquid, i una miqueta més de clara. Abans d'emplatar, el mantenim en fred, com havíem dit, amb el gel, ben obert perquè agafi fredor tota la carn. Ho seguim emplatat. Això seria la forma més senzilla d'emplatar. No hem d'apretar-ho massa perquè quedi suau i esponjós. Una altra forma d'emplatar, en podem fer unes canels. A part d'això, podríem afegir unes patates chips amb una miqueta de curri. Li vindria també bé per reduir, diguéssim, una miqueta un boquet d'amanides, amb una miqueta de vinagreta també.